Endavant. Hombre, Gerardo, quin partidàs el d'ahir, eh? Que arribem a fotre un gol més i ens denuncien per bullying. Ah, bé, anem per feina. Què és el que et Problemes amb de la defensa, la lignació del Bernabéu... La veritat és es que no ho sé, es que... Es que no comprendo por qué mis jugadores juegan un día bien y otro mal. Y, bueno, yo pensaba que, que lo entendía, que lo que les motivaba era jugar la Champions, pero no la liga. Y, y de repente, ayer va y, ¡pum!, de la nada, un partidazo. ¡Pum!, de la nada, un partidazo. ¿Usted no sé, os si vas a decir alguna cosa? Y... Y no, no, yo, yo le digo lo de siempre, ¿no? Salid al campo y haced lo que podáis. que lo importante es participar. ti sí, par. No sé, potser haver-hi un gest, una senyal, que tu els hi vas transmetre sense voler. Deixa'm fer una prova. Farem el test de Rocher. De què? De Rocher. De, de què? Allò de les taques. Què hi veu aquí? Una tapa de chipirones. I aquí... Oh, una de bravas! Oh, una de pulpo! No, no és bona idea, venir a teràpia sense haver dinat. Canviem de tàctica. Acompanyi'm. Potser fent una regressió, descobrim què coi va fer que contra l'Ossasuna els jugadors sortissin com a mutus. Miri, comptaré fins a tres. Quan arribi a... ha vingut sense dinar i sense dormir, pel que sembla. Se lleva el polo pitacho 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 sí. Se lleva el polo pitacho Se lleva el polo pitacho sí. ¿Qué sucedió, doctor? <coughs> calma, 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 calma. Calma, cree que mi trubata alcancela a los jugadores. ¿De qué culo es la samarreta de los Asuna? No lo sé, no lo sé. De, de color verde. Exacta, no... pero de <coughs> No sé, de, de color verde claro, verde crudo. De, de color verde pistacho. ¡Pistacho! ¡Correcto! ¿Messi y sus compañeros reaccionan al pistacho como Astor toros mal al ¡Claro! Y por eso principio de temporada ellos estaban tan motivados porque yo llevaba un polito de ese color y aunque les dijeran las mismas memeses que les digo ahora ellos se fijaban en mi elegante ropita. Pero doctor, ¿cree que esta teoría tiene alguna base científica? Gerardo... Després d'anys de receptar homeopatia per qualsevol tonteria, he arribat a entendre que la superstició pot ser molt poderosa. Debo recuperar el polo pistacho. Si entreno con el polo pistacho, ganaremos en el Bernabéu, levantaremos la liga y jugaremos la final de la Champions. ¡Sí! El pistacho es mi superpoder. El pistacho me hará invencible. Quan el Tata portava el polo pistacho, el polo érem invencibles. El, el portarà el Bernabéu? Aquest diumenge, el Pistacho Power. Se lleva el polo pistacho, se lleva el polo pistacho, se lleva el polo pistacho, se lleva el polo pistacho. En el capítol anterior...